Què fem, la deixem i després comencem a lligar? Bueno, aguanteu, aguanteu fort, eh? No patiu. No, ja ho aguantem bé, tireu. Està aquí mateix, home. No anirà, ni d'aquí baix. Ja està. Com ho has fet de l'altra banda? Ojo, que la trencareu. Quina panxa que fotes aquí. Està prenyada. A mi no me pot passar de sota, t'he dit. Ojo, que m'estireu a jo. L'àrbol li pot agarrar un... Me cago en l'arbre. Me cago en l'arbre. Una motosserra. No, no, no. No, jo tenia moneda, però tota aquella variant va agafar la vella, i dos dies. Espera que la que a poc com tireu, que us la cargareu.
Sí, sí. Sempre que hi ha el llibre de la casa, no hi ha el llibre de Pots tirar més avall, Roger? Organitzar aquesta penjada de l'estelada de gegant. Cada 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, tenim l'ocasió de recordar qui som i d'on ve el poble català i de reivindicar cada vegada més la nostra llibertat. Aquests darrers anys hem viscut uns fets que són i seran part imprescindible de la memòria del nostre país. Hem viscut un camí que ha demostrat la força que té el poble per defensar els drets i les llibertats i la voluntat d'assolir un estat propi per tenir un futur millor. Després del referèndum de l'1 d'octubre s'ha hagut de conviure amb la repressió i també amb la decepció de no haver assolit el nostre objectiu com a país. Però això no ens ha de fer, ni ens ha de fer, ni ens farà de fallir per continuar buscant noves oportunitats per treballar per la independència. Tot i les dificultats, que no desapareixen ni tampoc desapareixeran. Les amenaces sobre la nostra llengua, la cultura, la polarització de la política, la desmobilització, l'aparició de l'extrema dreta i de posicionaments polítics poc democràtics, la realitat d'un món canviant que transforma certeses en nous interrogants, la desinformació, les desigualtats. No cal recordar tants i tants exemples de com l'Estat espanyol ha activat tots els mecanismes judicials, polítics, econòmics, policials i de les clavegueres de l'Estat per reprimir els intents de Catalunya d'expressar-se democràticament, perseguint la nostra llengua i la nostra cultura. I és que la repressió de l'Estat també busca dividir els que lluitem. L'Estat pretén que ens desmobilitzem i que caiguem a la frustració. Busca dividir, busca generar desconfiances, busca alimentar retrets i atacs per veure qui és el més independentista de tots. M'ho heu sentit dir moltes vegades, aquelles paraules del senyor Aznar, que va dir, antes que Espanya se romperà Catalunya. Són molts els interessos dels que ens volen dividits, enfrontats o abatuts. Cap independentista pot ser adversari d'un altre independentista. Els nostres adversaris són els que ens impedeixen exercir el dret d'autodeterminació de Catalunya. I no podem oblidar l'objectiu comú i aquesta força que tenim que representa la nostra voluntat de ser república. La voluntat aquesta dels catalans i de les catalanes de resistir al llarg del temps, siguin quines siguin les circumstàncies. Aquesta voluntat que ens referma en el nostre desig de ser, seguir sent i de perviure. Aquest camí cap a la república podrà ser més o menys llarg, ho sabem, més o menys costós, amb més o menys sacrifici, però està clar que aquest camí és irreversible. Mai més res tornarà a ser igual i res del que ha passat ha sigut en va, n'estic convençuda. Perquè som un país que vol decidir lliurement i pacíficament i ni aquesta violència policial de l'1 d'octubre ni cap sentència o repressió ens farà defallir, perquè no hi renunciarem a la nostra llibertat.
des del record de tots aquells que ens han precedit en aquesta lluita i des de l'esperança en les generacions que ara pugen. Aquest 2023 ha estat un any políticament intens. En clau local, hem preparat unes eleccions municipals que han viscut amb molta força i intensitat. Encara ho tenim molt present i a flor de pell, però només volia aprofitar per dir a la família d'Esquerra d'Alguaire: sentiu-vos orgulloses de la feina feta i del projecte, de les idees i de l'equip, d'aquest equip cohesionat i motivat que hem construït i que hem apuntalat des de la solera i l'experiència dels que sempre hi són, i també per la trempera i l'aire fresc de les noves incorporacions. Sentiu-vos-en orgulloses. Això els altres no ho tenen. Sentiu-vos orgulloses de mantenir-nos fidels als nostres principis, als nostres valors republicans, a la nostra honestedat i transparència. Amb la veritat es pot anar a tot arreu. Sentiu-vos orgulloses perquè sempre hi som. Hem estat i serem. Des del nostre estimem Alguaire, des del construir en positiu, però també dels de ara toca Esquerra, o d'aquell Alguaire on viure en conviure, o de tots els eslògans i totes les campanyes anteriors. Que ningú us faci dubtar de la nostra manera d'entendre la política. Des d'aquesta vocació de servei a les persones i des de la proximitat, no aquesta política del poder per poder d'humiliar l'adversari i de les mentides i de les manipulacions. Seguim i seguirem dempeus, alçats, tossudament alçats, perquè la nostra força està en aquesta xarxa de complicitats que hem generat, en aquesta xarxa de relacions, en aquesta xarxa de confiances. Aquesta és la nostra fortalesa, perquè l'adversari no pararà. I com diu aquell, ens volen enterrar, però no saben que som llavor. Endavant i a continuar. Moltes gràcies, visca Alguaire i visca Catalunya Lliure. Si podríem cantar els segadors i esmorzem, no? Jo canto fatal. Tornarà a ser-hi prendre, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superna, com de fals.
pasa, pasa, pasa rápido. Pasa, pasa. Thank you.